Aquest foc no va començar el 20 de juliol, va començar fa 50 anys. Amb l'abandó rural, amb l'acumulació primer d'herba, després de matoll i després del pique, que es va adaptar a aquest ecosistema. El que són alzines no eren camps, es feien gavarres per fer llenya o carbó. I el que són pins eren zones cultivades, bancals, que heu vist per aquí. Aquest incendi va començar fa 50 anys amb l'abandó de tot això i amb l'acumulació de càrrega durant 50 anys seguits. 50 anys que en 50 minuts desapareixen. Per tant, la potència d'aquest incendi és brutal.